Tot i que encara queden serrells per acabar de llimar, Santa Eulàlia posa en marxa un punt de voluntariat, un servei de trobada entre persones que volen oferir el seu temps lliure de forma desinteressada i entitats sense ànim de lucre, que duen a terme projectes socials, culturals o ambientals. La iniciativa pretén promoure la cultura de la participació i donar resposta a diferents necessitats i actuacions comunitàries. A nivell social, en el poble s'ha detectat que feia falta un tipus de voluntariat per acompanyar a tota la gent gran que no té mobilitat i que es pot trobar sola. Aleshores, ens hem posat a treballar per fer aquest punt on es pogués dirigir tota la gent particular que volgués fer un tipus de servei de voluntariat i també amb totes les associacions i entitats del poble que en algun moment donat també es poguessin tindre alguna necessitat de voluntariat. L'objectiu de l'Ajuntament és que en aquest punt hi convergeixin l'altruisme dels veïns i les necessitats del teixit associatiu. Persones i entitats ja tenen a la seva disposició al web municipal un formulari en línia per oferir el seu temps o perquè les entitats exposin les seves propostes. La regidoria de Solidaritat actua de vincle entre les dues parts. La meva funció serà recollir les inquietuds de les persones que han omplert el formulari per una miqueta poder guiar i saber quin és el voluntariat més adequat per després que aquesta persona sigui derivada a l'entitat que pugui fer-se càrrec d'aquest voluntariat. De la mateixa manera que el Jaume entomarà els voluntaris, jo les entitats, farem la crida a la pàgina web de tot el que ells necessiten. Llavors jo m'entrevistaria amb ells, els preguntaré exactament quines necessitats tenen i posarem en contacte aquests voluntaris amb les entitats, perquè nosaltres com a Ajuntament no podem tenir voluntaris propis. Les persones interessades a dedicar part del seu temps al servei d'altres o a interessos socials i col·lectius a través d'aquest punt de voluntariat han de ser majors de 18 anys.